La primera activitat de l'Obert per Vacances tenia a veure amb les arts visuals. Des d'avui fins divendres, l'artista i activista Daniel Andújar ha dut a terme el workshop Territori de Resistència per reflexionar sobre l'era de la informació i el control digital al que estan sotmesos els ciutadans a través de les seves constants connexions a internet. Y todo esto por medio de algoritmos nos está creando una especie de cápsula de confortabilidad que de alguna forma define también quiénes somos, cómo nos comportamos, pero también quiénes son nuestros amigos en las redes sociales, qué cosas vamos buscando, qué cosas queremos o qué cosas deseamos. Y evidentemente todos estos datos te van reorganizando de alguna forma esa parte de biografía digital que las compañías utilizan pues, para vendernos cosas o los estados para tenerlos vigilados. Es tracta d'un taller teòric i pràctic on també s'aborden temes com la contaminació visual o la pràctica artística com a territori de resistència. D'això depèn que l'artista segueixi el seu esperit transgressor. Ahora mismo los artistas visuales somos los que podíamos tener voz y podíamos ofrecer herramientas a la sociedad para saber navegar, digamos, en ese magma informacional. En paral·lel al workshop, cada dia a les 8 del vespre hi haurà una conferència oberta i gratuïta a càrrec de diferents experts com Joan Fontcuberta, Bani Brusadín, Mercè Molist i José Luis de Vicente.